Hoy es un día importante. Després de 3 hores concert. Hoy es el primer... El primer dia que fem en sèrio, no? Que fem una mica així. Que ens ho mirem. Sí, vinga, va. Venga, va. Que ya la patilla 2 días ya. Se cobra. Ah, bueno, aquí se cobra algo. Sí. Això, vinga, ens tenemos que frotar un poc. Sí. Apretem ben fort les mans, crida al mar, dies bons han d'arribar. D'ara endavant brindarem per tots els anys i pels dies que vindran. Aquí venia el darrere? Perdó, no. És que he tingut una altra... La podem tornar a fer, no, al principi? Sí. Sisplau? Otra idea. Sí. Aviam com queda, A veure com... Tant. Vinga, des del principi. Si cada cop